no dormimos a las 10. Entres per la Gran Via amb el Pep i la Maria, arribes cap al centre i també a Plaça Espanya. Són 7 dels seus districtes i una gran pista coberta, la Bassa i, com no, la seva gran torre de l'aigua. La ciutat està maca, han arreglat molts carrers, i és que fa bona feina l'alcaldessa Ferrés. Ells Macià, Passeig, la Rambla i els seus barris també, Can Urià, Can Deu, Can Feu, Marinals i tots els demés. La ceba ens agermana, els seus castellers, el color verd, capgrossos, sos i són grans futbolers. Amb esports de l'aigua i waterpolo són dels primers. És per això que és gran, és capital i és que és Sabadell. Sabadell és parella i també és parell, la ciutat del tèxtil on tot aquí va començar. Ciutat, ciutat ben bona per enmarcar. Sabadell, bona gent i sempre bona pell. Passejar pel seu gran parc, Catalunya, que és bo, o a la Creu Alta prendre't un bon cafetó. Sabadell és parella i també és parell, la ciutat del tèxtil on tot aquí va començar. Ciutat, ciutat ben bona per enmarcar. Sí, senyor! Sabadell, bona gent i sempre bona pell. Passejar pel seu gran parc, Catalunya, que és bo, o a la Creu Alta prendre't un bon cafetó. Bravo, bravo, bravo! Sabadell City, ladies and gentlemen. Quevedo amb Bizar Germán Rat. Gràcies, Germán, una abraçada. Gràcies! Gràcies! Bravo, artista! Al matí la mare que el va parir. De dilluns a divendres, de 6 a 12, amb Carles Pérez.